I anem ja en l'últim partit que ens queda, aquesta victòria del Sant Pedro contra el Viladonda per 2-1. Anem a veure les imatges, un partit que, Pepo, que va tindre algunes polèmiques. Sí, polèmica, però bueno, tots els partits n'hi ha... El que passa és que el resultat final, el millor és... Pots dir la polèmica o no. I és pràcticament, sí, és la primera jugada del partit, si no molt pront, en el minut 5, Llunes que ja l'ha estrellat en el travesser i Raúl Aibar de cap la col·loca molt bé. Menys mal que el defensa no la toca, si la toca la mà és penal i expulsió. I en minut 5, menys. Ja te quedes en un menys. Molina, que va fer el Molina, va fer meravelles, m'han comentat, va fer molt bé. I, bueno, i aparentment, per el que diuen, va mereixer guanyar el partit i no que ho diguin la gent del Viladonda sinó inclús l'entrenador Fernando Benajer el sentirem que va mereixer molt més el Viladonda. Pràcticament les oportunitats són quasi totes del Viladonda. Esta és la jugada del gol de l'empat de Juan Marín, me pareix que és, no, esta no és, no, esta és una bona jugada que li pega al travesser. Este és Valero, que trau molt bé les faltes, com baixa la pilota. Un ànua no arriba, però li pega al travesser. Moltes oportunitats, moltes, moltes. Un altre dia, un ànua que para. Este és el gol. Estem en el minut 44. Juan Marín. Molt gol, No aplega a ser el gol de Burriel, del Castelló B, però molt de mèrit i molt bé, no? Això era el minut 44. I després veurem, ja ara quan arribem a l'última jugada, que és la que crea polèmica, faré un comentari també del Sant Pedro, que també es queixa d'alguna cosa. Ahir s'ha jugat Enric, que sol és davant del porter, que la cala. Ahir, bueno, és que així, para la imatge, però és que no podem valorar on està. És fora, no té importància si és fora de joc o no. Però bé, aquesta és la jugada polèmica, crec, és David Martínez, crec que és... Ah, no, David Martínez és que veu el porter avançat i ojo, que a un ànua quasi la cola. No, un Viladonda que va tindre... Esta és la jugada. Ahir se queixa de falta... Bé, sí, a veure, ahir no sé si n'hi ha contacte, sí que n'hi ha contacte... Això és en atac, no se pita la falta. Continua la jugada, a veure quan agafem la velocitat normal, en línia està a punt d'alçar la bandera, no l'alça i la jugada continua. Continua, que és esta. És esta. Ahir no podem valorar. No se pot veure si està fora xoc. No se pot valorar. I ahir penal. Ja. Ahir penal. I no l'expulsa directament el porter, sinó li trau... La groga. No, és que ara continua protestant i li trau la segona groga. Ahir a David Martínez, ahir continua protestant i ahir ja li havia tret la segona groga. Se té que ficar a Bel de porter i Llunes fa el gol. El Viladonda se queixa d'aquesta jugada, que n'hi ha coses per valorar que possiblement va ser perjudicat, però també me comenten del Sant Pedro que en el primer gol del Viladonda n'hi ha una falta a l'altura de la banqueta que li fan a Llunes i que l'àrbit no pita. És a dir, així podem juzgar les imatges el que veiem, el que no veiem, igual que ens compten les coses, jo les compte. Jo no vaig estar al partit, si jo estic en el partit, jo puc donar la meva opinió del que he vist, però que tots tenen coses que reclamar, però sí que és de veres que crida l'atenció que la setmana passada que si podien ser dos penaltis a favor, que esta setmana que no te piten ni se falta, que possiblement siga fora de joc, no se pot analitzar, i després que piten el penal, que expulsen el porter, però el porter s'autoexpulsa ell, perquè no és la segona groga, sinó és una groga i després pot protestar, és dos grogues i al carrer. Passa que quan un està necessitat, quan un va sobrar i algun partit és mala sort, ja està, però si està necessitat fas molt... Te fixes molt en aquestes coses, no? I molt més. Si estàs necessitat, te fixes molt més. Bueno, anem a veure les impressions de Fernando Benajes, entrenador del Sant Pedro, que ens dona la seva valoració del partit. Bona nit. Respecte al partit del Viladonda, comentar que és un partit molt, molt complicat, en un molt bon rival, que ens complica moltíssim les coses i és superior a nosaltres, la veritat.
La primera part comencem molt bé, al minut 5 marquem un gol i a partir d'ahí el Viladonda pues, superior a nosaltres, es passa per damunt, té el domini del joc, de les ocasions que té 3 o 4 clèssimes la primera part i al final se mereixen anar guanyant d'esta primera part per acabar amb 1-1. La segona part, nosaltres pugem la intensitat, igualem la intensitat i és una segona part molt atractiva per a l'espectador, en ocasions a un costat i a l'altre. I al final, en el minut 92, se resol per un penal a favor nostre i ens emportem el partit. Però ja dic que és un partit molt complicat contra un molt bon rival. Hem de felicitar el Viladonda per l'esforç i pel partit que va fer. Bueno, pero han visto ahí las impresiones de Fernando Benajes y anem a veure les de Aitor Tío, entrenador del Club Esportiu Vilaonda. Bueno, partido que se nos termina escapando al final, ¿no? Con tiempo cumplido, con una acción polémica de nuevo y la verdad que no estamos teniendo suerte con las decisiones arbitrales. La semana pasada los dos penaltis, está otro penalti, en este caso en contra y precedido además de una falta clarísima a nuestro favor, que bueno, además con ella se terminaba el partido. No queda otra que seguir, al final la dinámica cambiará, si mantenemos este nivel y ya nos toca, ¿no?, sumar de tres. Creo que hicimos una primera parte de un nivel muy muy alto y a pesar de recibir el gol en contra en los primeros compases del partido, el equipo fue superior a San Pedro y bueno, ya es cierto que la segunda parte se igualó un poco todo, con ocasiones para los dos equipos, pero donde creo que a golpes probablemente cualquiera se pudo llevar el partido. Felicitar a San Pedro, que están haciendo una magnífica temporada, y sobre todo felicitar a mis jugadores, que a pesar de la difícil situación lo están dando todo y creyendo hasta el final ante las adversidades, ¿no?, que nos están ocurriendo. Bueno, pues en això ja concluïm tot el que ha sigut la jornada 15 en imatges i entrevistes. Tenim doble jornada. Jornada fin de setmana, pràcticament. Sí, efectivament, este cap de setmana, que aparentment van a jugar-se tots els partits en dissabte. Menos un. Excepte el Soneja Onda. Jo he preguntat i m'han dit que per temes laborals i organitzatius se juga el diumenge. Perquè recordar que és el dimecres. Sí, el dimecres. Se pot ficar dimecres o dijous, eh? Efectivament, encara no estan horaris de la jornada, però bueno, anem a veure... Si després has de jugar d'un mes...